L'Espluga ha celebrat, com cada any, la tradicional festa de les ovelles esgarriades, un sopar que aplega tots els joves espluguins i que cada any arriba carregat de sorpreses. El 757. Enguany, la pastora Erelaida Martí i, juntament amb tota la seva colla, han estat els encarregats d'organitzar el sopar. És un sentiment que només el sabem viure en altres, els de l'Espluga, i crec que no, és una festa que no canviaria per res. És per molta feina que et porti, per molts nervis que passis, per tot, és a dir, tot el que hi ha al darrere, en aquest moment no compta per res, és a dir, ho agraeixes. Les ovelles esgarriades aquest any fa 18 anys i s'ha celebrat amb un enorme pastís fet de llaminadures i també amb un vídeo emotiu amb la història de les ovelles esgarriades explicada per tots els pastors que han organitzat la festa al llarg d'aquests 18 anys. Els 18 pastors que els hi hem fet un obsequi com a record dels 18 anys que s'ha portat a terme aquest sopar de les ovelles esgarriades i que volem que avui que ha arribat a la seva majoria d'edat continuï molts anys més. L'any que ve serà el torn de la colla de l'Abdon Vallverdú, que ha estat el guanyador de les diferents proves per escollir el pastor. Esperem l'any que ve organitzar-ho amb moltes ganes, igualar o superar, si pot ser, la festa que ha muntat la Ida pels espluguins, que ha sigut molt gran, i és un orgull poder l'any que ve muntar la festa. Un cop acabat el sopar i la gala de l'acció del pastor, la festa ha acabat amb l'actuació del grup de versions All Star Covers i a continuació un DJ.